del míting internacional de Sabadell i amb un premi afegit, que és la mínima de la Federació Espanyola per l'Europeu de Pista Coberta a Istanbul. Continua el salt de llargada, tenim a Larissa Iapicino, la seva mare la coneix tothom i a la filla ja la comencen a conèixer. Ja la comencen a conèixer, eh? La mare, doncs, pels que no la coneguin, un pecat, la Fiona May, eh? Tota una campiona olímpica del salt de llargada, una dona que va arribar, doncs, diverses vegades va saltar per sobre dels 7 metres i doncs la filla va pel camí, eh? Té una marca de 6,91, el rècord europeu en categoria sub-20 i ha vingut aquí a saltar de valent. Doncs el primer salt 6,72 de Larissa Iapicino, una molt bona marca per començar. Al cap de nou, el primer salt ja s'ha anat a 6,72, aquí veiem la Laura Martínez amb 5,70, estem en el segon salt, el salt de llargada femení.